Començaré, almenys per referència als que han sigut puntuals i també com que ja tenim diversa gent connectada tant a Instagram com al Facebook, als que aprofitem també per saludar i us dono la benvinguda i la bona nit també als i a les que esteu presents aquí a la sala avui amb nosaltres. Bé, ara encara no fa un any de l'última reunió informativa que vam fer per explicar els pressupostos del 2021 amb aquest compromís d'explicar cada any una miqueta quines eren les línies d'actuació que teníem a l'Ajuntament. L'any passat els vam presentar l'1 de juliol, aquest any 4 de març, una miqueta abans, amb la idea d'explicar-vos una miqueta quin és el pressupost que tenim previst per aquest any 2022 a l'Ajuntament, aquelles inversions previstes i també tots aquells projectes que tenim en ment i amb els que estem treballant malgrat no estiguin al pressupost de l'Ajuntament. Bé, el guió de la sessió és aquest, us explicarem això, els pressupostos del 2022, les inversions previstes, projectes de futur i també al finalitzar la sessió tothom que vulgui fer una pregunta, ja sigui aquí a la sala o també mitjançant els xats de les xarxes socials, podeu fer totes aquelles preguntes que vulgueu. Recordar també que la sessió quedarà gravada i estarà penjada al canal de YouTube de l'Ajuntament per tothom que n'hagi pogut veure-la i vulgui visualitzar les explicacions que donem aquesta nit i com sempre disposats a donar les explicacions que facin falta avui o cada dia de l'any. Bé, en el cas del pressupost, igual que us vam dir l'any passat, el pressupost és una eina pública. En el cas de l'Ajuntament el vam aprovar el 29 de novembre al ple per unanimitat de totes les regidores i els regidors presents. Ja ho hem de dir així perquè la veritat ens fa molt orgullosos que per primera vegada a l'Ajuntament de Castellserà hi hagi més regidores que regidors. Per tant, també és una novetat que potser no hauria de ser, però estem contents també amb aquest sentit. Després d'aprovar-lo, el pressupost va estar a exposició pública i també el tenim disponible a internet per tothom que el vulgui consultar. I també, igual que vam explicar l'any passat, el pressupost és una eina que s'adapta segons les necessitats i les demandes al llarg de l'any, amb el que s'anomena modificacions de crèdit. És a dir, si arriba a algun punt de l'any que hi ha alguna partida que es queda sense diners, el que es fa és una modificació de crèdit, és habitual i es fa durant l'any agafar diners de diverses partides per complementar-ne d'altres o en el cas que arribi alguna subvenció que no estava prevista o algun ingrés extraordinari es pugui complementar o posar alguna partida nova. Bé, pel que fa al pressupost d'ingressos del 2022, aquest any tenim previstos al capítol 1 d'impostos directes 324.000 euros. Aquests impostos directes són bàsicament l'IBI, tant el rústic com l'urbà, també els vehicles i també l'IAE. És un import lleugerament superior de l'any passat i és que aquest any 2022 l'Ajuntament va decidir apujar un 5% els impostos tant de l'IBI com de vehicles, d'acord? Perquè eren uns impostos que feia molt temps que no es tocaven, d'acord? Aquí sí que voldria fer un petit incís, una petita parada per posar sobre la taula o per contestar una d'aquestes cartes anònimes que surten a la revista Peu de Serra que feia referència a una notícia que havia sortit al diari sobre l'Ajuntament de Torrelameu que havia decidit no pujar l'IBI i treure la plusvàlua i la carta feia reflexionar sobre la pujada de l'IBI de l'Ajuntament de Castellserà i comentava això, que potser amb un impost ja n'hi ha prou. I la reflexió és perquè moltes vegades llegim coses o veiem coses a les xarxes o als diaris i tot ens sembla molt bonic als altres pobles i no tan bonic al nostre. I jo m'he fixat en Torrelameu, i en aquest cas Torrelameu s'ha deixat de cobrar la plusvàlua ara, però és que a Castellserà de plusvàlua no se n'ha cobrat mai. I no des que estem nosaltres a l'Ajuntament, sinó que jo no recordo que mai s'hagi cobrat plusvàlua a Castellserà. Per tant, Torrelameu deu fer 40 anys que en cobra i s'ha gaudit dels ingressos, sobretot de l'època del boom immobiliari i a Castellserà no ha obtingut aquesta sort. I pel que fa a l'IBI, Torrelameu té un IBI des del 2015 fins al 2021 que l'ha mantingut sempre a 0,76. Nosaltres a Castellserà el 2015 el teníem a 0,66, el 2016 el van baixar, no només no han pujat impostos sinó que els van baixar a 0,60 i fins al 2021 s'ha mantingut a 0,60. Per tant, si voleu podem ser com Torrelameu, cap problema, però també podem fixar-nos una miqueta que els impostos de l'Ajuntament de Castellserà no són precisament alts
I a més aquestes dades són les dades que es poden consultar a internet sense cap mena de problema. Poseu al Google coeficient IBI qualsevol municipi i us derivarà a la pàgina de l'Organisme Autònom de Gestió i Recaptació de Tributs Locals i allí podeu comparar els IBIs i els impostos dels vehicles amb tots els municipis del voltant. Jo per preparar la reunió ho he mirat una miqueta aquest matí, nosaltres estem més o menys igual que Penelles, perquè per exemple els vehicles els tenim a 1,35, ells l'IBI a 0,59, nosaltres a 0,60, aquest any amb la pujada del 5% passa a ser 0,63, d'acord? Però si fem la comparativa doncs, amb Fuliola, amb Ivars, amb Tornabous, doncs veurem IBIs del 0,70, del 0,80, cotxes de l'1,5, de l'1,7, quan nosaltres estem a l'1,35. Així que m'he volgut parar a fer aquesta reflexió perquè a vegades sembla que es cobrin molts diners, però aquests eren dos impostos que feien molt temps que no es tocaven, els vehicles no es tocaven des del 2007, l'IBI no es tocava des del 2015 en aquest cas, i no per pujar sinó per baixar, i el que necessitàvem era diners per fer front a diverses inversions i al manteniment del dia a dia. En el cas del capítol 2, impostos indirectes, bàsicament l'ICIO, l'impost de construccions i obres, preveiem recaptar aquest any uns 8.000 euros. Pel que fa al capítol 3, taxes, preus públics i altres, aquí hi ha les taxes que es cobren pels diversos serveis municipals, ja sigui l'aigua, el clavegueram, la brossa, els abonaments de les piscines, els ingressos que hi hagi per diverses festes que es facin i altres, d'acord? Aquests 301.000 euros no és l'habitual. En aquest cas hi ha molts més diners dels que es preveuen perquè al pressupost hi ha previstes 4 obres que es finançarien en part amb contribucions especials que figuren en aquest capítol. Per tant, es veu incrementat respecte al que seria l'habitual. En el capítol 4, les transferències corrents, aquestes són les subvencions, per dir-ho d'alguna manera, que no es podrien dir subvencions perquè són transferències corrents, que ens fa l'Estat, la Generalitat i la Diputació de Lleida per fer front a diverses despeses, el que es coneix com a fons estatal o fons de cooperació local de la Generalitat. És un número que no s'ha mogut gaire els darrers anys, preveiem ingressar 310.000 euros gairebé. Capítol 5, ingressos patrimonials, arrendaments. També és un número que aquest any 2022 es veu molt inflat, d'acord? Perquè normalment estem sobre els 5.000 euros, aquest any en tenim 255.000, i és que 250.000 corresponen a la gestió de la residència, que ens els ingressaran aquest any, d'acord? I en el cas del capítol 7, transferències de capital, subvencions específiques de l'Estat, Generalitat i Diputació, és a dir, aquelles subvencions que es van a buscar per concurrència competitiva, per concurrència simple, a les diferents administracions de l'Estat, la Generalitat o la Diputació per finançar obres concretes. D'acord? En aquest cas, aquest any tenim 300.000 euros previstos. I en el capítol 9, els passius financers, préstec a llarg termini, preveiem ingressar 200.000 euros. L'Ajuntament vol concertar un préstec de 200.000 euros per fer front a diverses inversions. En aquest cas, tal com vam explicar l'any passat, fruit de la bona gestió econòmica que s'ha fet els darrers anys, el 2021 l'Ajuntament va poder eixugar tot el deute que tenia i des de l'equip de govern es va creure oportú realitzar un pla de xoc, aprofitant també els ingressos que teníem pel tema de la residència, un pla de xoc per fer front a diverses inversions que feien molt temps que estaven pendents i que si no tenim un ingrés important no es podran dur a terme. D'aquí que aprofitem els 250.000 d'un costat i fem aquest préstec a llarg termini, a 10 anys, de 200.000 euros per fer front a totes aquestes inversions que fan falta, aquest pla de xoc que ens fa falta en aquest municipi per poder tirar endavant coses que havien quedat pendents. D'acord? Aquí el gràfic podeu veure com els ingressos del 2022 doncs és molt maco, és com el formatget del Trivial perquè gairebé tots els capítols tenen el mateix percentatge, gairebé un 20% menys un 12% dels passius financers, d'acord? Amb aquest pressupost total aquest any de gairebé 1.700.000 euros. Per això no és l'habitual. Això és més que extraordinari en un ajuntament com el nostre, d'acord? Aquests són els ingressos previstos pel 2022, veureu que hi ha molts colors i tots tenen un 20% gairebé, però l'habitual en el nostre ajuntament no és 1.700.000 euros, sinó 824.000, dels quals els impostos que recaptem l'Ajuntament directament signifiquen un 40%. D'aquí que també haguem vist la necessitat de pujar una miqueta aquests impostos,
perquè representen en un pressupost normal el 40% de l'Ajuntament. El 21% són aquestes taxes i preus públics. Gairebé el que fan és pagar el cost total del que costa el servei. I per una altra banda, el 38% són les transferències corrents, aquestes transferències que ens arriben de forma automàtica de la Generalitat. És a dir, si no tenim ingressos patrimonials d'alguna actuació que es faci o no anem a buscar subvencions a fora, no tenim finançament gairebé a l'Ajuntament, d'acord? Baixem el pressupost a la meitat del que tenim aquest any. I una gran part d'aquest pressupost són impostos directes. Pel que fa a les despeses, la previsió de despeses del 2022, en el cas de personal, 205.000 amb 800 euros, es manté el mateix personal que hi havia, sí que hi ha hagut aquesta mitja jornada més de personal de la neteja, perquè tant amb l'ampliació de serveis com també pel tema del Covid amb l'escola, s'ha cregut oportú, es va creure oportú dotar de mitja persona més, per tant no tenim una persona sola ja fent la neteja, sinó una i mitja, que és un contracte d'obra i servei. Aquesta plaça sortirà a concurs en principi ja aquest any. Pel que fa al capítol 2, béns corrents i serveis, doncs manteniment d'equipaments, manteniment de via pública, subministraments de l'Ajuntament, aigua, gas, recollida de la brossa, el pagament de l'electricitat dels diversos equipaments de l'anomenat públic, festes i cultura, tots aquells treballs tècnics i projectes que encarrega l'Ajuntament, d'acord? Això s'endú un paquet molt important de despesa de l'Ajuntament, 523.000 euros aquest any és la previsió. Despeses financeres al capítol 3.000 euros, el capítol 4, transferències corrents, en aquest cas convenis, consorcis i associacions. Són aquells convenis que l'Ajuntament té amb alguna entitat i que nosaltres fem una transferència. Dels 35, gairebé 30-28, se'ls endú el conveni amb el Departament d'Ensenyament per l'Escola Bressol. Com sabeu, l'Ajuntament de Castellserà no tenim la gestió pròpia de l'Escola Bressol, estem dintre d'un pla pilot del Departament d'Ensenyament, que el que va fer va ser incloure l'Escola Bressol a dins de l'escola. L'Ajuntament fa una aportació econòmica una vegada a l'any, 2 vegades l'any, i el Departament gestiona el personal, l'horari, el calendari i està inclòs dintre de l'escola. Això ho paguem amb aquest capítol 4, dels 35, 28.000 són del Departament d'Ensenyament. Fons de contingència, 20.000 euros. Aquest fons és un fons que es va crear fa uns 10 anys perquè els ajuntaments tinguessin una disposició de diners preparada per si hi havia alguna problemàtica o sorgia algun problema que poguéssim agafar diners d'aquest fons de contingència. I després les inversions reals, és a dir, les obres que es veuen al carrer. En aquest cas tenim previst 910.000 euros amb 910.484 euros, que tampoc és res habitual al que estem acostumats nosaltres aquí a l'Ajuntament. En el diagrama d'esquema veiem que en aquest cas el 54% de la despesa de l'Ajuntament se l'emporten les inversions per aquest 2022, mentre que el 31% són despeses de béns corrents, és a dir, el manteniment del dia a dia de tot el que passa al municipi, i un 12% les despeses de personal. Això és extraordinari, com us he explicat abans. Res té a veure amb l'habitual. Es deu a aquest pla de xoc que ha decidit l'equip de govern que feia falta al municipi. L'habitual és això. 824.000 euros. L'habitual és que un 25% del pressupost estigui destinat a despeses de personal i un 64% al manteniment del dia a dia del municipi. I aquí ens queden els percentatges més petits d'inversions, fons de contingència i transferències corrents. D'aquí la importància que per poder fer inversions o anem a buscar subvencions a fora o bé puguem aconseguir altres ingressos aquí al municipi. Aquest seria el gràfic habitual del nostre municipi. Bé, ara ja anem a explicar-vos les inversions previstes per aquest 2022. Per una banda, la renovació de les piscines municipals està prevista amb 200.000 euros. La idea que portàvem des de l'Ajuntament és que les obres es poguessin estar fetes abans de l'estiu, però sempre vam dir que el que no faríem és tindre les piscines tancades. Per tant, si no podem obrir abans de l'estiu, les obres començaran després. Per tant, ja us dic ara que les obres començaran després de l'estiu, última setmana d'agost, primera de setembre, per evitar també els freds i les humitats, d'acord?
Estem acabant de redactar el projecte que més o menys respondrà amb això, d'acord? No és un projecte definitiu, el projecte s'ha d'aprovar per l'Ajuntament, farem una jornada com aquesta per explicar el projecte de les piscines i que tothom pugui fer les seves aportacions, d'acord? Però bàsicament el que fem és actuar en tres àmbits. Per una banda, seguretat, per una altra banda, legalitat i per l'altra banda, confort. Seguretat perquè hi ha moltes coses que no estem complint i cada vegada quan és més perillós que passi alguna cosa i el que hem de fer és cobrir-nos les espatlles perquè al final des de l'Ajuntament som responsables del que passa i qualsevol problema que derivi en l'Ajuntament acaba sent un problema de tothom. Per una banda, la idea de l'equip de govern era que també hi hagués més espais de gespa, però la normativa no ens ho permet. La normativa diu que al voltant del vas d'aigua tu has de tindre com a mínim 3 metres de rajola. Per això aquesta disposició de 3 metres al voltant de totes les piscines. Nosaltres ja ens agradaria que hi hagués més gespa, però la normativa no ho permet. Podríem fer un projecte fora de normativa també, però vam creure oportú que tampoc no calia. Per una altra banda també el que hem de garantir és un dipòsit d'aigua que tingui una capacitat de com a mínim el 10% del vas més gran, en aquest cas de la piscina gran. El que fem aquí és transformar el que ara és la caseta de depuració en un dipòsit que tindrà una capacitat de més o menys el 10% de la piscina gran. I el que fem per seguretat és traslladar tot el sistema de cloració a baix del camp de futbol, just al costat de la pista de les Vinyes, que no es veurà afectada, sí que es trauran 2 o 3 trams de graderia amb la voluntat de que estigui més accessible i sigui més segur, perquè també quan ve el senyor de riscos laborals i ha de baixar per aquella escala sempre ens diu que allò no compleix de cap manera part de tota la humitat i que també hi ha algunes vies afectades per la luminosi i per tant s'hauria de fer una actuació important. En el cas de la zona de dalt es refà tota la vorera d'aquí, es treuen també totes les canonades de fibrociment que encara tenim aquí a la piscina i a la resta de recinte també es canvien totes les canonades subterrànies. Es mirarà de posar també més zones emprades i l'actuació també principal, en el cas de la piscina mitjana i la piscina petita, és que es treuen els esquímers i passen a ser piscines amb sobreeixidor, de manera que la làmina d'aigua arribi fins a dalt, més o menys com hi ha ara amb la piscina gran. També es preveu una impermeabilització perquè si haureu vist que ens salta alguna rajola sempre cada estiu, tant de la piscina petita com de la piscina mitjana, també alguna de la gran, i és que sembla que hi ha un terreny guixenc a sota que ens provoca moltes humitats que pugen cap dalt i això podria aixecar les rajoles. Per tant, també hi ha aquesta impermeabilització d'aquí. D'aquí els 200.000 euros que preveiem destinar a les piscines municipals. Arranjament de camins de mar i reciclat. És una obra de 159.000 euros, que ja es va aprovar al Camí Linyola, va donar molt bon resultat i hem estat treballant en un projecte i dels 159.000, 152.000 són una subvenció del Departament d'Agricultura, o de l'Agència de Residus, perdó, una subvenció de l'Agència de Residus. Estem molt contents perquè la veritat és que la Generalitat havia destinat només al 2000, és una obra que ve subvencionada el 2021, havia destinat només 1 milió d'euros per tot Catalunya, per tant Castellserà té el 15% del pressupost de Catalunya per aquesta obra o per aquesta convocatòria, ens l'han guanyat a Castellserà, perquè és una convocatòria de concurrència competitiva. Per tant, competim els diversos ajuntaments i aquell que presenta un millor projecte és el que s'emporta els punts i els diners. Per tant, estem molt contents. En aquest cas és una obra que tindrà lloc a diversos camins. Tenim, per una banda, el camí de la Quadra, tenim el camí de Linyola, el camí del Castell, el camí de la Torre dels Frares, el camí dels Dipòsits i el camí Fondo. Un total de 10 quilòmetres de camins més o menys, on s'hi preveu posar 11.000 metres cúbics d'àrid reciclat, per tant, una capa de 20 centímetres al llarg dels 11 quilòmetres. És una actuació molt important, estem molt contents. De fet, des que es va fer el camí de la Fuliola, és l'actuació amb camins més importants que s'ha fet aquí a Castellserà, i amb la voluntat de que els camins estiguin en perfectes condicions i, a més, que pujant aquests 20 centímetres es puguin treure sempre les aigües dels camins i per tant hi hagi una millor conservació.
Aquesta és una obra que ja està licitada, just aquesta setmana hem obert els sobres i s'ha adjudicat. En aquest cas està adjudicada a l'empresa Jumella d'Artesa de Segre, que és una empresa de moviments de terres habituada a fer aquests treballs i que té un centre d'àrid reciclat. Seguim amb una altra inversió prevista a l'urbanització de la carretera de Penelles, amb un pressupost de 72.003 euros. Bé, el que es fa amb aquesta urbanització és, davant del poliesportiu, piscines i pista d'estiu, construir un vial en aquest costat d'aquí, amb una mitjana d'1 metre, d'un sol sentit, d'acord? I també la construcció d'un pas elevat just davant de la pista d'estiu, que el que ens permet és millorar amb seguretat perquè disminuirà la velocitat dels vehicles que entren al municipi i per tant guanyarem amb seguretat. És una obra d'urbanització que també ha de permetre, després de la reparcel·lació d'aquestes finques, una fàcil urbanització i per tant estem creant finques urbanes directes per poder-hi construir. Igual que totes les altres actuacions que s'ha fet, només es farà en aquest cas d'aquí l'encintat de la vorera perquè els propietaris es puguin portar els serveis i es construeixin la vorera abans de fer-s'hi la casa. Aquesta inversió es licitarà al ple d'ara del març, del proper 28 de març. Ja hi haurà la licitació amb la voluntat que l'obra estigui feta abans de l'estiu, sobretot per temes de seguretat a la piscina. Bé, després també tenim la pavimentació de diversos carrers del cementiri, amb un import de 33.000 euros. Aquesta és una obra que ve subvencionada també de la Diputació de Lleida, amb un import d'una subvenció de 30.000 euros, que el que pretén és millorar l'accessibilitat al cementiri. Aquests són els trams de nínxols que ja tenim, la porta d'accés, i el que es fa és pavimentar aquests 4 camins d'aquí perquè hi hagi un bon accés als nínxols. Aquí és on s'està construint el nou bloc, i una nova porta d'accés al cementiri molt més ampla que aquesta d'aquí, perquè en cas que mai hagués d'entrar un vehicle una miqueta més gran, un camionet o un camió pluma, per treure o per podar algun arbre o el que sigui, que hi pugui actuar sense problema. Aquesta és una obra que ja hem demanat els diferents pressupostos per poder-la licitar i amb la voluntat que també es pugui dur a terme en la major brevetat possible. I després també tenim la renovació de la xarxa d'aigua potable. També és una tasca que tenim pendent aquí a l'Ajuntament, en aquest cas una obra de 25.000 euros, dels quals 20 també és una subvenció que ens ve de la Diputació de Lleida, i el que farem en aquest cas és renovar una canonada principal. Aquest pla no és com esteu acostumats a veure, l'hauríem de girar cap a la dreta. Comencem aquí al carrer Llibertat amb Muralla, amb Sant Claver, on es canvia una d'aquestes aixetes que no va gaire bé, i es renova tota la canonada general que va connectar al carrer Joan Benet, connecta els 2 trams del carrer Ugell i acaba poc després. Es fa aquest tram bàsicament per pressupost, perquè s'ha adequat més o menys l'obra a la subvenció i arribarem gairebé fins al carrer Flors Urgell. També faig una parada aquí amb el tema de les inversions, perquè una altra cosa que l'equip de govern sempre ha cregut oportú és que s'inverteixi en tots els sectors i s'inverteixi per tothom. I en aquestes 5 primeres fases veiem, per una banda, una inversió en serveis bàsics, com són l'aigua, que encara tenim el fibrociment en molts carrers, i com és també el tema de l'urbanització de la carretera de Penelles amb la reducció de la velocitat. Treballem també pel tema de l'habitatge, per fer més fàcil que s'hi pugui edificar. També treballem en el sector agrícola i ramader, millorant els camins, per tant fa una inversió molt important en el tema dels camins. Treballem també en el sector serveis, en el sector confort, perquè la gent de Castellserà pugui tindre unes bones piscines, joves, mitjans i grans. I després també treballem en el cementiri, per tant, una gamma d'inversions que no només van destinades a un lloc, sinó que el que volem és tocar diversos espais. Més inversions previstes, la pavimentació de voreres, que ja han començat, amb un pressupost de 31.425 euros. Aquí el que anem a fer és posar formigó a totes aquelles voreres d'aquells carrers que havíem urbanitzat els darrers anys i que no havíem fet les voreres per un tema de costos, bàsicament. Quan nosaltres planifiquem i reunim els veïns dels carrers, els diem, mireu,
Podem fer clavegueram en ciutat de vorera i carrer i us costarà 150 euros metro, o podem fer tot això, posar serveis i fer les voreres i us en costarà 300, tant a l'Ajuntament com amb ells. I tots, evidentment, opten per la primera opció. I llavors ens van quedar unes quantes voreres per fer, tant al carrer Joan Maragall com al carrer Coral Flors d'Urgell, un tram del carrer Cadí, també a l'Avinguda de l'Esport i aquests petits trams del carrer Llibertat i l'Avinguda i el carrer Joan Benet. I això és el que estem fent. Hem començat per l'Avinguda de l'Esport i en principi segurament no pot ser la setmana que ve, doncs aviat quedarà acabat aquesta pavimentació d'aquestes voreres. La ruta dels 4 eixoplucs, fase 2, i és que també seguim treballant en aquells recursos turístics que ens puguin aportar uns ingressos extras a tots els serveis d'aquí al municipi. En aquest cas, una inversió de 48.000 euros que va també lligada a una subvenció del Departament de Territori prevista només per aquells espais dels secans de Catalunya o els secans de Lleida. Vam demanar una subvenció del 70%, està prevista al pressupost una subvenció del 70%, que per tant cobriria 33.000 euros d'aquests 48.000, però just aquesta setmana ens ha arribat la resolució provisional, però els regidors tampoc, el regidor de Medi Ambient sí, però la resta encara no ho saben, ens han donat un 90%, per tant dels 48 rebrem 43.000 euros, per tant estem molt contents. El que fa això és completar aquesta ruta dels 4 eixoplucs, restaurem una guaita d'artilleria, s'acaba de consolidar el forn de ciment, es posa molta més senyalització, també es tapa el forn de ciment i s'actua també amb una bassa, amb diverses caixes niu, per fer d'aquesta ruta una ruta ben completa. La renovació de les persianes de l'escola, una inversió molt esperada, però una inversió que pot fer diners, són 18.000 euros, aquesta inversió ja està contractada, és un contractament al que ja s'ha licitat, i que es durà a terme durant les vacances de Setmana Santa, aprofitant que no hi ha els nens a l'escola. També tenim prevista la construcció de la pista de pàdel, una construcció que tindrà lloc just al costat del camp de futbol, en aquell espai que ja s'ha esplanat, en aquest cas dels 35.000, el cost de la pista volta els 22, la resta és per la preparació del terreny. Una pista de pàdel amb la voluntat de donar servei al municipi de gestió municipal. No farem com d'altres municipis que construeixen la pista i la donen a un privat perquè l'exploti, sinó que serà de gestió municipal. Després també diverses millores interiors al poliesportiu. Ara hem acabat les obres de la part de l'entrada, que era una part important, però ens queden algunes coses penjades i per tant el que volem és deixar-lo més o menys bastant arregladet de dins, amb la voluntat que el 6 d'agost, quan inaugurem els 10 anys del cicle Castellserà de nit, puguem inaugurar ja el pavelló bé i entrem, i el veiem net, i el veiem adaptat, i el veiem perfecte. Més inversions que estan previstes al pressupost 2022. Per una banda, el Castellserà ha posat guapo. Ja hem destinat aquest any 20.000 euros, n'hi volíem destinar més, però al final s'han de quadrar els números. És un projecte que es pot realitzar el 2022 i que pot continuar el 2023. És un projecte pel qual ho reunirem, si no l'última setmana de març, la primera d'abril, per tothom que vulgui participar-hi. La voluntat del projecte és buscar actuacions, ja sigui actuacions concretes, ja sigui bonificacions, ja sigui subvencions, que ens ajudin a millorar la imatge del nostre municipi. Des de repintar façanes o subvencionar les façanes, que la gent posi flors, que posem arbres, que posem testos, que posem bancs, que posem qualsevol cosa a diversos espais del municipi. Serà un procés participatiu, amb una reunió com aquesta, on la gent podrà fer les seves aportacions i en base als diversos pressupostos que anem aconseguint, anem vestint una miqueta diversos llocs del municipi. Aquesta és la idea que portem. També tenim prevista la urbanització del carrer Joan Benet i el carrer Cadí, 158.000 euros, que seria aquest d'aquí. Aquí tenim el carrer Urgell, la carretera, el camí Linyola. Es tractaria de pavimentar tot el carrer Joan Benet i també la pujada del carrer Cadí fins al carrer Llibertat. Està aquí més cap al final i diguem-ho així, dic que està previst perquè una de les previsions d'ingressos que tenim al pressupost és el pla de cooperació de la Diputació de l'any 22 i l'any 23.
Aquest és un pla que en principi de sortir abans de l'estiu, que ens donaria a Castellserà uns 60.000 euros, però que no sabem si sortirà. Llavors, la voluntat de l'Ajuntament és fer el carrer aquest any, entenent que aquesta subvenció ens arribarà. És una subvenció que el que sí que estem segurs és que si no ens arriba el 22 ens arribarà el 23, per tant, si no el fem aquest any, el farem l'any que ve, perquè per import, que són, com heu pogut veure, 158.000 euros, l'Ajuntament, fent el que hem vingut fent els darrers anys, n'aporta la meitat, per tant, dels 160 n'aportaríem 80, i estem ingressos per compensar tot plegat. Llavors, la voluntat és fer-lo aquest any, i si no, doncs aniríem a l'any vinent. L'urbanització del carrer Girona i pati Anselm Clavé, aquí us fem l'explicació, valorat amb 36.000 euros. El carrer Girona, per aquells que no ho sapigueu, és el carrer que travessa des de l'avinguda Anselm Clavé, que és aquesta, fins al carrer Doctor Borrell, a l'avinguda Doctor Borrell, d'acord? Aquí hi ha una veïna, que havia sigut veïna del municipi, que era propietària del pati, aquest cantoner, que ens l'ha donat, ha fet una donació a l'Ajuntament d'aquest pati, d'acord? Llavors, bé, parlant, l'equip de govern vam dir, ostres, si ens donen aquest pati i arreglem el pati, però el carrer no està bé, doncs farem una xapussa. I si arreglem el carrer i deixem el pati, també farem una xapussa. I llavors, també vam entendre que si el que fèiem era mirar de posar Castellserà ben guapo, doncs aquest també era un tram de carrer a l'entrada del poble o a la sortida del poble que calia arreglar, no? I en aquest cas, el que es preveu aquí és l'urbanització del carrer i també l'arranjament d'aquesta petita placeta que veurem una miqueta com l'acabem distribuint. També hi ha l'opció, que s'ha de parlar amb els veïns perquè era una opció que ens havien fet arribar, de provar un rec asfàltic al carrer Pau Casals, valorat amb 18.000 euros. I diem provar perquè el rec asfàltic sí que és una cosa que s'ha fet en algun municipi, en algun carrer on no hi ha massa trànsit, i donat que hi ha part dels veïns del carrer Pau Casals que estan disposats a pagar el 50% d'aquesta actuació, la proposta serà de tirar-ho endavant i fer aquesta prova, perquè si va haver el rec asfàltic en aquest tram, el que podríem fer és utilitzar aquest rec asfàltic en d'altres punts on la inversió segurament serà molt més menor que una pavimentació del carrer, però ens trauria el fang i la pols i hauríem de veure com d'acord? També tenim una partida de 11.000 euros d'adequació del pantà i de la canonada que porta l'aigua cap a la potabilitzadora. Aquesta és una actuació que començarem la setmana vinent i us expliquem el per què. Com sabeu, un dels problemes que hem tingut últimament amb l'aigua del canal és la presència del musclo zebra, bitxo invasiu, en aquest cas, que ja ens va malmetre una bomba de la potabilitzadora, que ens va costar 6.000 euros arreglar la broma, i es creu que dintre del pantà, igual que el pantà de Tornabous o en d'altres municipis de per aquí al voltant, doncs hi ha molta presència de musclo zebra i caldria fer un tractament. De la mateixa manera que també hem vist que la captació d'aigua que hi ha ara mateix del dipòsit, doncs hi ha alguna cosa que està trencada perquè baixa l'aigua molt bruta i també a vegades algun peix o algun animal que viu a dintre del pantà, d'acord? Llavors, per no patir amb el tema de si la buidem o no la buidem i tenim dotació d'aigua o no en tenim, el que es farà des de l'Ajuntament és una connexió que connecti la canonada que va del pantà cap a la potabilitzadora amb la canonada que porta l'aigua directa del canal per regar. Farem una connexió al mig, de manera que quan hi hagi aigua al canal i baixi aigua per la canonada general, nosaltres puguem abuidar el pantà i treballar amb aquesta aigua per omplir la potabilitzadora i tindre servei d'aigua. El dia 12, en principi, hi ha l'última tanca, s'obre ja la temporada de rec, per tant és una operació que farem la setmana vinent. Començarem a treballar amb aigua del pantà sense omplir-lo fins que estigui totalment buit. Aquesta vegada s'abuidarà del tot, l'última vegada que es va fer aquesta operació fa 15 anys no es va buidar del tot, aquesta vegada s'ha de buidar del tot per fer el tractament aquest al musclo zebra i mirarem a veure què és el que li passa amb aquesta captació per arreglar-lo i després reomplirem el canal, el pantà. Ens servirà també per conèixer l'estat actual del pantà, veure quines són les cotes i preparar també el projecte per posar l'ona al pantà
i així que podem fer una neteja habitual cada 2, 3, 4 anys amb tota la tranquil·litat. I després tenim altres petites inversions que ja no us he posat imports de compra de mobiliari a l'Ajuntament, també una pintura a l'Ajuntament, el tema del pàrquing de les autocaravanes aquí a la Carrerada, un neteja fons per la piscina que també ens fa falta, divers material mèdic i mobiliari urbà, que són petites partides que tenim al pressupost del 2022. Després, projectes en què estem treballant, perquè una cosa el que tenim al pressupost i l'altra el que ens agradaria que hi hagués, coses que estem treballant, subvencions que s'han demanat, d'acord. En el cas dels fons europeus del Next Generation tenim dues grans actuacions. Per una banda, mitjançant l'IDAE, que és l'Institut de Desarrollo por el Ahorro de Energía del Ministeri, on hem demanat els ajuts europeus del DUSIC 1000 per canviar tot l'enllumenat públic i per una millora de l'eficiència energètica del pavelló. En el cas de l'enllumenat és un projecte de 379.000 euros que comprendria canviar tot l'enllumenat del municipi i gairebé el 70% de tot el cablejat de l'enllumenat del municipi. A més, ho fem així perquè les subvencions obliguen a canviar el cablejat. Sabeu que a Castellà tenim molts problemes en l'enllumenat públic, ara marxa la llum d'aquí, ara marxa la llum d'allà, moltes vegades tenim caigudes de tensió perquè els cablejats són molt vells, per tant, ho anem a canviar tot. És un projecte de 379.000, dels quals ens en poden subvencionar 322. I pel que fa a la millora de l'eficiència energètica del pavelló, el que preveiem és millorar l'envolvent, un projecte de 94.000 euros, dels quals ens en subvencionen 80. I hem triat aquestes dues coses perquè també és de complir uns requisits, tant amb edificis com amb enllumenat públic. En el cas de l'enllumenat s'ha de tindre una auditoria energètica que nosaltres ja teníem feta. En el cas dels edificis has de poder guanyar una lletra i preveure una reducció del 30% de consum, i de tot el que hi havia previst vam creure oportú de tirar endavant això. Després, mitjançant l'ICAE, l'Institut Català de l'Energia, el que hem fet és demanar 5 subvencions per instal·lar plaques fotovoltaiques a l'Ajuntament per una banda, a l'escola, a la potabilitzadora, a l'edifici de la Garuta i a les piscines municipals. Aquests 5 equipaments, uns 35.000 euros d'inversió en total, amb una subvenció prevista de 22.000. Per què aquests edificis? Doncs perquè són edificis que bàsicament tenen un funcionament amb un horari solar i per tant es pot compensar molt bé l'energia que ens arribi i són els que més gasten. El pavelló poliesportiu, per exemple, o el camp de futbol, quan engeguem les llums l'utilitzem bàsicament és de nit. Per tant, per molt que generem, podríem posar bateries, que és molt més car, però en aquest cas la subvenció només és per autoconsum, no per autoconsum i emmagatzematge. I per molt que tinguem excedents, la venda de l'energia amb un excedent no té res a veure amb el preu i per tant no sortiria contra la inversió. D'aquí que s'hagi triat aquests 5 espais. Més coses previstes. Restauració de l'espai de la Guixera. Justament parlant amb la regió de Medi Ambient, que aquest matí hem tingut una reunió amb el Departament de Territori, amb infraestructures.cat i amb Invers, que és l'empresa que està redactant aquest document de restauració de l'espai de la Guixera. Parlem de restauració perquè el que tenim allà dalt a la Guixera no és un abocador, perquè l'Agència de Residus no ho ha considerat, ni té la tipologia, ni històricament ha sigut mai un abocador. Per tant, no es pot clausurar un abocador perquè no és un abocador. Per tant, no parlarem d'un projecte de clausura d'abocador, sinó el que anem a fer és restaurar un espai degradat i ens ajuda molt que estigui dintre de la xarxa Natura, ens ajuda molt que estigui dintre d'una zona CEPA i el que anem a fer és restaurar l'espai de la Guixera. Aquest matí hem estat reunits amb aquesta gent que fa temps que estan treballant en el projecte. En principi, la idea d'infraestructures.cat és que just d'aquí un mes se'ls entregui aquest treball previ perquè al maig puguin aprovar el projecte definitiu. Un cop nosaltres sapiguem quina és la solució definitiva que s'adoptarà, farem una reunió per explicar-ho, però la voluntat d'infraestructures.cat és licitar aquest projecte abans de l'estiu i que per tant comencin les obres també aquest any.
És un projecte que volta els 600.000 euros, pel que he vist aquest matí, i que es paga íntegrament des del Departament de Territori. Després tenim la zona de l'aparcament del poliesportiu. Com sabeu, hi ha una petita zona que ja tenim afectada al costat del poliesportiu, a la banda oest, diguem-ho així. El POU marca una zona d'equipaments de 24 metres des de la carretera fins al final del camp de futbol. Per tant, la previsió és treballar un projecte, saber el que costarà, perquè tot allò estigui una miqueta arranjadet. Treballarem amb aquest tema. També modificacions de la normativa del POU, perquè hi ha certes coses que ens hem anat trobant a mesura que hem anat avançant, que ens impedeixen facilitar coses als veïns, i el que volem és mirar de facilitar-los al màxim. Per tant, també treballem amb aquestes modificacions de la normativa del POU, una de les quals ja passarem a l'aprovació el proper ple demà passat, no l'altre, dilluns, que és una modificació que el que fa és reduir el percentatge d'habitatge de protecció oficial que es destina a cada un dels plans urbanístics i plans de millora que hi ha al municipi, perquè la llei ara ens ho permet, no en el seu moment, i el desenvolupament del Pla Parcial Urbanístic 1, que és el pla parcial que comprèn des de l'Avinguda Sant Claver, el carrer Doctor Borrell, ara us ensenyaré el plano amb el carrer Migdia, i és un pla parcial que ens interessa desenvolupar perquè en aquest pla parcial, quan desenvolupes un pla d'aquestes característiques, que es fa una mena de concentració parcel·lària entre tots els propietaris, si diguem que el terreny al final són 1.000 metres quadrats, dels 1.000, 200 seran vials, 100 seran zones verdes, 100 seran equipaments i els 600 que restaran seran solars per construir. Doncs aquest 10% d'equipaments, en el cas del Pla Parcial Urbanístic número 1, es van situar en un altre lloc que no era aquest polígon. És a dir, els equipaments que s'haurien de deixar en aquest polígon els tenim distribuïts. A on? Doncs l'aparcament del poliesportiu és un, la zona del pàdel i els altres equipaments que puguem fer allà és un altre, i l'edifici del sindicat és un altre. Aquí s'han fet ja diverses reunions, tant amb urbanisme com també amb arquitectes municipals, l'arquitecte municipal, arquitectes del municipi i constructors de Castellserà. Han fet 2 reunions amb ells per veure com podríem desenvolupar aquest pla. I la idea que anirà a aprovació és la següent. Això és l'Avinguda Doctor Borrell, això és el carrer Migdia, d'acord? I el que es preveu és una distribució d'aquesta manera. Una gran parcel·la verda aquí, que inicialment era molt més gran, però que s'ha reduït aquí perquè es guanya zona verda en aquesta part d'aquí, una distribució de cases adossades, un espai per cases tipus xalet i una altra distribució de cases adossades. Això no es desenvoluparà tota la vegada. El que sí que es fa és la reparcel·lació tota la vegada, una reparcel·lació que passarem també al ple del 28 de març per començar a treballar en aquest sentit. I la voluntat és que un cop feta la reparcel·lació, aquest pla parcial es pugui partir l'execució en 2 o 3 fases. Ens interessaria, per exemple, una primera fase que pogués anar d'aquí cap aquí, on es pogués desenvolupar aquesta zona verda, aquest espai de cases adossades, aquest espai de xalets, i és que l'Ajuntament tenim una parcel·la aquí, aquesta part d'aquí baix, gairebé és tota la parcel·la de l'Ajuntament, on mitjançant el 10% d'aprofitament que nosaltres ingressaríem pel desenvolupament d'aquest pla parcial, doncs es podrien construir, per exemple, cases de protecció oficial sent l'Ajuntament el promotor. A sabem que fa falta moltes coses. Tenim serveis, però ens fa falta llocs de treball i habitatge. Per tant, anem a mirar d'anar complementant aquestes 2 coses. Treballem també la modificació del reglament del cementiri. Com sabeu, ara estem construint un bloc de 44, no 88 nínxols. També una cosa habitual és que tothom parli molt al cafè o al carrer o allà on sigui, i tothom sempre digui el mateix. Si algú vol saber com estan realment les coses, doncs quan vingui de l'Ajuntament ens pot preguntar qualsevol dels regidors, que ens veurà molt sovint, crec que molta gent té el meu telèfon. I l'altre dia em vaig trobar un senyor que em va dir: escolta, dels 88 nínxols, quants me'n puc quedar? No, no en fem 88. És el que m'han dit? No, ja, sí, una cosa és el que diuen i l'altra el que hi ha. Els pots anar a comptar. Doncs estem acabant aquests 44 nínxols, que no es vendran tots. La voluntat és vendre'n uns quants, però no vendre'ls tots.
I aprofitar també per fer una modificació del reglament del cementiri i treballar també en un programa que hem estat parlant amb el Consell Comarcal del Bages, que va treure un programa informàtic que es diu GESCEM, que serveix per gestionar cementiris. És un molt bon programa i la idea també és poder fer una jornada com aquesta participativa perquè aquest reglament del cementiri sigui participat per tothom i tothom hi pugui dir una miqueta la seva, però posar una miqueta d'ordre, perquè ens dona la sensació de que no queden clares certes coses al cementiri. I la voluntat és fer aquesta modificació aprofitant aquest nou bloc de nixos que construirem. També volem arreglar els accessos al consultori mèdic, hem de veure exactament com ho fem, però sabem que allí no estan de la millor manera, per tant cal actuar-hi. Igual que la plaça del Tanall, que sabem que hi ha moltes rajoles que ja estan damunt davall, és una plaça que vam fer el 2012, per tant ara tindrà 10 anys, ha de ser la primera actuació que té l'equip de govern i el que volem fer és mantenir aquella plaça amb tota la qualitat possible i per tant estem treballant a veure quina actuació s'hi podrà fer. I també treballant amb la redacció de diversos projectes que puguin anar sorgint i que puguin anar sortint perquè sempre que hi hagi una línia de subvenció ens hi puguem presentar i ja pugui ser puguem tindre diners per tirar endavant diversos projectes. D'acord? Bé, fins aquí una miqueta la presentació. Ara si hi ha alguna pregunta o algun suggeriment, encantat de respondre-us, ja sigui que la gent d'aquí a la sala o si hi ha algú que tingui preguntes per xat i ens ho podeu mirar. Digueu-me. El préstec de 200.000 euros, quants anys és? És un préstec a 10 anys amb 2 anys de carència. La idea és aquesta. Ara també els préstecs ja no són... continuen sent contractes privats, però s'ha de fer una licitació pública. És a dir, al ple del dilluns veureu que aprovem el plec de clàusules per licitar el préstec, d'acord? Però les condicions, per exemple, ara tenim una pòlissa de crèdit, l'Ajuntament ha demanat una pòlissa de crèdit, que en el cas que la utilitzem els interessos són 0%. I ara mateix les condicions financeres, no sé el que durarà, però són molt bones i per tant estem esperant les ofertes del préstec però creiem que els interessos seran molt baixos i la idea és un préstec a 10 anys amb 2 de carència. Sí, el repugem més, perquè aquell projecte del Camí Linyola va ser només una capa de 5 centímetres, va anar molt bé, però hi ha algun punt on si ho poguéssim pujar trauríem totalment les aigües del camí, que és el que ens interessa. I llavors d'aquí que hi tornem a posar graves a sobre, sobretot perquè hi havia una capa molt fineta de 5, són 5 centímetres i ara anem a posar 20. Serà força diferent. Una altra cosa... No, i tant. A veure si us havíeu plantejat de fer pressupostos participatius. Sí, bona pregunta. La veritat és que si algun any ho havíem de fer, segurament aquest no era un mal any, per exemple, el 2022, per fer pressupostos participatius, perquè era un any que teníem molts ingressos. Si no ho han fet fins ara, i per exemple l'any passat, els que la vostra reunió la vau seguir, de les inversions que tenia l'Ajuntament, el marge per invertir del capítol 6 era 2.500 euros. Per tant, fer un pressupost participatiu amb 2.500 euros no val la pena. Llavors, aquest any potser era l'any, però sí que vam veure que estàvem actuant en molts sentits, piscines, cementiri, urbanitzacions, aigua, Castellxerà, Guapo, turisme, i vam veure que sí que anàvem a afrontar, però sí que agafo el guant que em llança, perquè de cada any que ve, en funció de com estiguin els números, si podem destinar 10 o 20.000 euros a un projecte que pugui sortir de diverses opcions, doncs no estaria malament. Per últim, també es coses que sempre surten, no? Com s'ha dit, de convivència ciutadana, que al principi la qüestió dels animals de companyia, en aquest cas els gossos, que són els elements, els gossos que van sueltos encara, que són gossos que no fan de res, i després els sorolls. Els? Els sorolls. Sorolls? Sí.
Bueno, per alguna cosa o no, ja es deixa que no es pot fer res perquè és una cosa impossible. No, bueno, possible i no possible, el tema dels gossos és una cosa que ens competeix a l'Ajuntament. Per exemple, aquest cap de setmana, diumenge, just abans de la Rua, em van trucar els Mossos d'Esquadra i em van dir: tens 2 pastors alemans voltant pel camí Linyola, el tema dels gossos és cosa teva, més que res perquè ho sàpigues, espavila't una mica. Bueno, vam anar allà, per sort hi havia una patrulla de Mossos, vam lligar els gossos, vam trucar als rurals i ens van dir: nosaltres a partir de les 2 podem vindre, a les 10 del matí, perquè serà l'hora que tindrem el lector de xips. Sí que em va sorprendre que, per exemple, els Mossos no portin un lector de xips d'animals de companyia al cotxe, perquè al final van resultar ser un veí de Canelles. I en aquest sentit, és un tema molt complicat i jo a vegades quan algú em pregunta i li he de ser sincer i dic és que no sabem què fer. No sabem què fer. Tenim prevista una reunió que ens l'han demanat fa uns dies, caçadors, associació de pagesos, rurals, Mossos d'Esquadra i Ajuntament. Una reunió per parlar de veure si hi ha alguna actuació possible que es pugui fer en algun altre lloc. També quan algú ha parlat d'alguna ordenança, a vegades per allò típic que veus en un diari, no? És que l'Ajuntament de Vilagrassa multarà amb 300 euros el que deixi l'excrement. Sempre hem sigut partidaris d'aplicar aquelles ordenances o de tirar endavant aquelles ordenances que puguem aplicar. Si jo he de dir que multaré a la persona que deixi l'excrement del gos, però després, quan veig la persona que deixa l'excrement del gos, he de trucar als Mossos, fer una denúncia, que el senyor s'esperilli amb el gos, esperar que arribin els Mossos, denunciar-lo perquè nosaltres obtenim els 300 euros, si és que no hi ha cap altre sistema, d'aquí que vulguem fer la reunió amb ells. Clar, em sembla obsolet. És com el tema dels guals. Cobrar per un gual, quan sabem que no pot vindre la grua, doncs no. I llavors, doncs... Jo si algú em pregunta en moments que t'agafen de sinceritat i em pregunta els gossos què? Jo li dic, jo és que no sé què fer. No sabem què fer, ho hem parlat moltes vegades, acceptem propostes, acceptem totes les propostes que hi hagin i seran benvingudes perquè és un problema no greu, sinó el següent, de mala educació de molts veïns d'aquest poble, que dels que conec jo, carrer Benet, carrer Cadí, carrer Montsec, aquells carrers que una miqueta estan per asfaltar però que semblen raderes perquè estan al mig del poble i els que estan asfaltats també, quan el meu torrent també passa, i ho soc clar, a mi em cauria la cara de vergonya d'anar amb el gos i no plegar els excrements, però són molts els que tenen la cara molt grossa, diguem-ho així. No em fa res dir-ho així perquè és la realitat, al final el poble és de tots i l'hem de mirar de cuidar entre tots, i nosaltres, per molt que aquest any, per exemple, tinguem una màquina netejant una vegada al mes, l'endemà de passar la màquina poden sortir tots els gossos amb els amos mal educats i continuar deixant el que no deixar. S'accepten propostes. No, jo no tinc cap proposta, però jo pateixo les conseqüències. Jo respecto les persones que tenen animals de companyia. El que passa que aquesta gent no respecta a molta altra gent. Llavors, bueno, això, clar, jo he de solventar jo personalment. No, doncs no sé fins aquí. Jo tinc els mateixos drets que ells. Exactament igual. Correcte. I que jo passo mesos que no puc dormir a Tarragona, per exemple. I clar, nosaltres una mica trist, no? Què farem? Tots els altres aparquen en llocs que no es poden aparcar. I aparquen. Els carrers són de 2 direccions i no es pot passar un cotxe. Bueno, el tema de l'aparcament sí que el tenim parlat amb els Mossos, que aquest tema sí que està parlat amb ells, de que han d'estar al cas i multar, sobretot els vehicles tan llibres, vehicles que impedeixen passar per dintre d'un carrer, i inclús ho han agafat a pit i multar aquells cotxes que estan aparcats en una zona de color groc, com la davant de l'Ajuntament. Aquí tenim un que té una multa, vull dir que no, en aquest sentit. Els Mossos de moment estan venint i van fent la seva feina. I seguirem parlant. Més qüestions? Diguis, Montserrat. Ai, perdó, Rosemari. Em diuen de tot. La pregunta de l'any passat, o sigui, els senyals de prohibit camions per segons quins carrers, vas dir que feien les sedes i que juntament amb les sedes s'està
col·locaria? Suposo que ara és el moment. Sí, ho col·locarem ara. Ara estem fent aquesta actuació de voreres, però a part també ja tenim el paleta que ens farà tots aquells parxes que al seu dia es van marcar de color verd i que els paletes estan esperant que arribin. En principi, durant aquest mes de març quedarà resolt també tot aquest tema de les voreres emparxades, de les senyals als carrers, de les noves pilones que es posaran en algunes zones al carrer Major i al carrer Muralla per evitar aparcaments on hi hagi baixa visibilitat. Però tot serà treball extern i llavors depenent de que els paletes que hagin de vindre de fora puguin venir. Però en aquest cas nosaltres, per exemple, com a Ajuntament preveiem durant el mes de febrer i març poder fer moltes coses i hem estat tot el febrer arreglant retorns d'aigua, que són coses que surten i que no sabem quan ni com, i la majoria de mes de febrer que teníem previstes unes coses hem tingut d'arreglar reventons per tot arreu. Però sí, la voluntat és un bon pla de xoc també en aquest sentit per arreglar tot això i les senyals que sí que les tenim. I les senyals de un any que les tens? No, les tenim a magatzem, també tenim... No deu ser tan difícil començar a fer una cosa que tens ja. No, correcte. Vull dir que és per evitar... I l'altra pregunta que et volia fer és que recordes, no? Que recordava les Burgers, quan tinc una reunió amb tu, em vas enviar una carta que faries una mena de projecte... Sí, dels arbres. Dels arbres, sí. Vas dir que seria... Sí, la voluntat era fer-ho pel 2021, però veient com anàvem a nivell econòmic el 2021, va passar a no ser una prioritat i la voluntat, per exemple, poder-ho encabir aquí dintre del projecte que estem fent a posar. És que, clar, jo he vist que aquest any precisament m'ha sorprès la de diners que hi ha. Vull dir, si no ho fem ara, apagarem. No, correcte. Com que he vist que no sortia res, a no ser que sigui allò que ens posarem guapos. Sí, la idea és aquesta, que també el tema de noves, ja sigui plantacions o no plantacions, però actuacions que es puguin fer en places, en carrers, el que sigui, la proposta pugui vindre i la puguem desenvolupar durant aquest any i el que no es pugui fer durant aquest any també durant l'any que ve i donar-li una miqueta de continuïtat perquè entre tots puguem no només fer una acció concreta, sinó mantenir-la al llarg del temps, i que entre tots aprenguem també a cuidar el municipi i a participar de tot allò que hi ha amb ell. Alguna pregunta per internet? Està previsió contemplar en un futur de fer una depuradora d'aigües fecals? La depuradora d'aigües residuals la té previst l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua. Hi ha un projecte, diria que és de l'any 2000 o així, o 2005, al camí de la Torre dels Frares, si mal no recordo. Però en el cas de Castellserà, com que després de la depuradora d'aigües residuals o abans les aigües fan cap al reguer general, on hi va tota l'aigua bruta, diguem-ho així, el Tornabous, la Fuliola i les Penelles, pensem que no tindria massa sentit que féssim una actuació sola, sinó que l'actuació hauria de ser mancomunada amb tots els municipis del costat. Una miqueta amb la idea, per exemple, de la potabilitzadora, que aquí cada un dels municipis n'ha tingut una i es val uns diners, no només de mantenir, sinó de fer-la, i l'exemple fantàstic el tenim a la Segarra, on entre 10-12 municipis van construir una potabilitzadora, entre ells paguen el manteniment en funció dels habitants i des d'ells es distribueix l'aigua als diferents municipis. La idea de l'estació depuradora d'aigües residuals també aniria encara cap aquí, però sempre que hi hagi el consentiment de l'ACA, perquè a nivell financer suposo que estaríem parlant també d'uns 300, 200, 300, 400.000 euros, que és una cosa que l'Ajuntament per si sol tampoc no pot tirar endavant. Hi ha una altra, que és tapar els pouets de reg que hi ha al camí de la cooperativa? Respecte als pouets de reg, entrem una miqueta en una contradicció. Els pouets de reg són propietat de la persona que els fa servir per regar. És a dir, l'Ajuntament no és propietari d'un pouet de reg, sinó és el propietari. Per tant, el que s'hauria de fet, si mirem, crec que si mirem els estatuts de la Casa Canal, el que demanen és que els propis propietaris els tapin els pouets. Però no és potestat de l'Ajuntament, sinó que els pouets són propietat de la persona que ho utilitza per regar, si no va mal equivocat, si no en podem parlar. Però clar, si en tapem un des de l'Ajuntament,
tots els propietaris ens poden demanar que tapem el seu, i llavors entraríem en un problema. El que sí que podem fer, evidentment, és pressió als propietaris perquè vagin tapant aquests moments, i sobretot els més perillosos, que estiguin al costat dels camins i que hi hagi una miqueta més d'accessibilitat. Ho tenim? Tranquil, es pot escriure també? Sí. A Facebook? No hi ha preguntes? Val. No? Perfecte. Doncs moltes gràcies als que ens heu estat seguint, moltes gràcies als que esteu aquí també amb nosaltres. Recordar-vos que aquest vídeo estarà penjat al canal de YouTube de l'Ajuntament i res, durant l'any segur que ens anem trobant amb aquestes reunions pel tema de les piscines, pel tema de Castellserà Posa Guapo, pel tema del cementiri i l'any que ve també amb aquesta reunió de pressupostos per explicar els pressupostos de l'any 2023. Moltes gràcies, ja ho sabeu, tant l'alcaldia com la resta de regidors a la vostra disposició sempre hi faci falta. Gràcies i bona nit.